Som-hi, això és una discoteca. Vinga, som-hi, tots i vinga. Som-hi. Vinga, comencem. Comencem amb la meva secció de marca, com tota la secció en la qual ens caguem en absolutament tot sense cap mena de repercussió, o com a mínim això és el que jo dic i mai és veritat. Comencem, doncs, la Laia. A poc a poc. Slow down. A poc a poc. Però continua, segueix parlant. Vinga, doncs Laia, què? M'has dit que abans tenies un marcador tot. Quin és el nostre marcador tot que portes, Laia? Tot està relacionat amb l'R3. Vamos! R3. Manlleu. R3 / transport públic en general. La gent que menja mandarina o entrepans de xoriço. Oh my God! Això és una bomba! Botifarra negra, botifarra de pernil, xoriço... O en casellis només a l'R3. Exacte. No, per això. La gent que menja mandarina, jo els hi tallaria les mans. Què us passa? Però més en transport públic. És que no puc. Tu agafes i et peles una poma. Odio les mandarines. A part, mandarines i el xoriço no l'aguanto, l'olor del... Jo tampoc. No. Llavors, jo és que, encara que estiguis a l'altra puta punta del tren, toleraré que acabes d'obrir del paper de plata un bocata de xoriço. No petit, així de 4 quilòmetres. 2 baguets de xoriço, saps? Tot el puto viatge. Els entrepans d'en Marc són d'una barra. Una barra, un entrepà com els meus. Allò que... Sabeu la... Perdó, acaba. Anava a dir, sabeu la imatge aquella de quan l'olor dels dibuixos animats, que l'olor és com una mena d'ombra, doncs l'olor està venint cap a tu i pa! Una olor! Toma, però en tota la cara, eh? Xistorra que vull xistorra. I exacte, com deia l'Albert, no només es limita a la R3, que jo he anat amb bus, 4 hores de bus. Oh my God! El bus és pitjor, és petit. No, però clar, és interessant a l'R3 perquè tu no pots fugir d'allà. Exacte. Estàs atrapat amb aquella persona. No, però l'R3 encara et pots moure de vagó a un altre. Sí. Si agafes el que agafo ja per venir aquí a les 5 de la tarda un divendres, ja et dic jo que no et pots moure. Jo aquesta vida barcelonita no l'entenc. Oh, Déu meu. Deixeu. Passa com a Japó, que els empenyen per entrar. Vinga. Exacte, pues el mateix. Vale, em relaxo una mica perquè és un tema... Perdona, i si a més et mous, o sigui, saps que estàs perdent el teu seient, un seient que podria aprofitar aquella iaia que ho necessita molt més que tu. Sí, exacte. I això no ho volem! I jo no li vull donar el seient a la iaia. El coix de davant. Exacte. No haver-te entrebancat. Primo, que ets un primo. No. Vinga, que seguim, sisplau, amb Marca d'un Tot, perquè hi ha una cosa, nois i noies, hi ha una cosa que me'n vaig adonar l'altre dia, que potser és una tonteria, però... Parles ràpid? Que parles ràpid? Massa. Però una cosa que em vaig adonar... Em vaig portar el meu cosí al dentista. El dentista, vosaltres no en recordeu el que passava? Perquè ara que som grans, si no anem al dentista... Tu portes el teu cosí. Ja, això... Soc una persona responsable, vale? No ho ets, Soc un Marc. adult responsable, vale? Marc, no ho ets. Ets un bon cosí. Soc un bon cosí, joder, vale? Doncs vale, el vaig portar al dentista, vale? Però aquest cosí té mals pares. Ja ho sé, perquè si em trien a mi com a responsable, que la seva figura era molt malament. Però ara, en sèrio, el vaig portar al dentista. Jo no recordava aquesta part del dentista, però es veu que quan el dentista et portes... Espera't un moment! Quan acabaves la visita, que deien, ho has fet molt bé, t'has portat molt bé, no has plorat, et donaven una piruleta. Fills de puta! O sigui, els cabrons estan fent un negoci aquí. Estan fent negoci amb les meves dents. O sigui, me les acabes de netejar i em dones una piruleta. A mi mai em van donar una piruleta. No et van donar piruleta? A mi sí. Exacte, saps? Sí, bueno, això és perquè, clar, és que De fet, em va recomanar que anés a menjar un gelat. Aquest tio és un professional. Aquest tio és un professional. És un expert, perquè jugava amb els sentiments de la Laia petita. Gelat, saps? La Laia petita il·lusionada perquè li havien netejat les dents. Pam! I allà, vinga. Gelat amb càries després. Et puc dir una cosa? Digue'm. Sisplau. Aquell senyor t'estafava. Aquell senyor... Vols dir que ens estafava una miqueta? Me n'he donat amb el pas del temps. I després Per això ja no vaig al dentista. Després et xiu-xiuejava. I no et rentis les dents. Oh, Déu meu. No, és persones malvades, persones de negocis, diem, que podríem definir de negocis. I avui, que no tenim tant temps, a les pel·lícules o la vida real, perquè fa 2 setmanes vaig anar a fer una via ferrata, la d'aquí Centelles, que Déu-n'hi-do com està. Quan la gent professional, quan els cracs aquests et diuen no miris a baix, sobretot. Vale, crac, o sigui, quan tu penses que jo estan a 7.000 metres d'altura, ara jo tinc ganes de mirar cap a baix, jo miro cap a baix perquè sóc una persona increïblement responsable que pensa en totes les possibilitats abans de morir. Penso morir aquí, vale? Jo estic passant molt malament. Marc, la meva càmera. Perdó, i a sobre que tu em diguis que no miri cap avall... Què? No, estàvem descrivint el que passava al teu voltant. Oh, perdó. El que provocaves
tu? M'heu tallat completament el meu segueix, rant. Marc. No, perquè me l'heu interromput, tio. Nosaltres som com veus a la consciència que van passar. I que em diguis que no miri avall, tu qui t'has pensat que ets? Et penses que jo tinc control sobre la meva por i els meus ulls? No veus que estic aquí cagadíssim, que prou feines puc pujar les escales? Tinc els collons que em toquen a la so de les sabates de la por que tinc i ara em dius no miris al terra perquè potser tens por. Imbècil! Ja, va. Vale. Prou. La por fa que els teus collons... Em toquin al terra, sí. Sí, no heu entès aquesta frase. No ho heu entès, no. Podem analitzar algun dia aquesta frase. No analitzem res d'aquesta frase. I per què et surten aquestes frases? No ho sé, perquè estic molt nerviós, però m'ha ficat molt cabrejat, vale? Marc, vols dir que és sana aquesta secció per tu? Jo crec que algun dia et donarà un infart. Jo em desafogo. Relaxat, Però vull dir, per tota la setmana, vull dir, ja... I nosaltres tenim calefacció. Exacte. Això és com fumar-se un porro, Un dia portaré l'aldea... El què? Allò que fa pum! Vale, pensava que portaries a una aldea i em deixaries abandonat. Jo havia entès caldea. Jo també havia entès caldea i dic, porta-m'hi a mi també. Porta'm caldea, que està molt bé. A mi també. M'aniria bé per relaxar-me, saps? Clar que sí, maco, sí. Què més tenia? Ja està. Sí, anava a dir. res més. No tenim res més. Vinga, doncs acabem-ho, això, vinga.